Montbui celebra aquest mes de març la 15a edició del projecte educatiu Fem Més Escola, amb un programa d'activitats que vol apropar el dia a dia dels centres educatius del municipi a montbuiencs i montbuienques. Estem al bell mig d'aquestes jornades del Fem Més Escola, una activitat que ja fa 15 anys que estem realitzant al nostre municipi i que té per objectiu la promoció de l'escola pública del nostre municipi, des de les llars d'infants, passant per les escoles i arribant al nostre institut. Per tant, molt satisfets dels actes celebrats fins al moment, bàsicament mostrar les escoles als futurs alumnes que vindran de les llars d'infants a les escoles de primària. Animem els pares a que inscriguin els seus fills a les escoles de Montbui. Les activitats d'aquesta edició han començat amb una excursió dels alumnes de la llar d'infants l'Estel a l'escola Antoni Gaudí, on han pogut esmorzar i assistir a una sessió de contes. La Biblioteca Montàgora ha acollit l'activitat L'Hora del Conte i dimarts l'Institut de Montbui ha organitzat una visita guiada pels nens i nenes de sisè de primària. A la Biblioteca Montàgora s'ha realitzat un curs de robòtica a càrrec de Ments Creatives Tecnonoia i també s'ha fet la presentació taller del llibre Arriben els minifobs, amb la presència de la família que ha escrit aquest llibre familiar. Les activitats han seguit diumenge amb la representació de l'obra de teatre familiar Un vestit nou, a càrrec del grup Set Teatre, una obra adreçada a tots els públics que s'ha fet a la sala auditori de Montàgora. Creiem que els protagonistes són sempre els nostres fills, els nens, i que són el futur i que és molt important que puguin escollir bé aquella escola. Nosaltres ho diem molt clar i molt alt, l'escola pública és una aposta segura, és una aposta amb la que tots nosaltres hem passat. Durant aquests dies s'han realitzat també sessions de portes obertes als centres educatius de Montbui i el proper 18 de març es durà a terme una nova edició de la Festa de l'Escola Pública i dimecres 21 de març a Montàgora es realitzarà la gala de reconeixement de la comunitat educativa. Aquest cap de setmana tindrem, igual que la setmana que ve, el punt àlgid amb dues activitats realment molt importants. La primera diumenge, dia 18, amb la festa de l'escolaritat de l'escola al nostre municipi, una festa que es realitzarà a Montbui amb la participació de tots els centres escolars, de la comunitat educativa. Però també el dia 21 podrem fer un agraïment a la comunitat educativa, a les persones que treballen amb el dia a dia amb els nostres fills i filles. Això ho farem el dia 21 a Montàgora i és aquest reconeixement, és la gala de l'ensenyament a Montbui. Les activitats del 15è Fem Més Escola s'allargaran durant tot el mes de març.